Vaig decidir fer odontologia a la UVic UCC perquè és un grau amb una metodologia que combina els casos clínics, la simulació i els tallers pràctics. El millor de tot són les instal·lacions i l'equipament del que disposem i que el tracte amb el professorat és superproper. A més, tenim la possibilitat d'anar d'intercanvi a l'estranger. El meu espai preferit és la sala de preclínica perquè és on estem tots junts i és on realment veiem com funciona el que hem fet a la teoria, ja sigui aquell mateix matí o durant la setmana, i a les clíniques de Manresa i Vic ja sí que ho veiem amb pacients reals i són una passada, tenen de tot. Doncs la veritat és que no tinc gaire clar on em veig treballant quan acabi el grau. Sí que és veritat que aquesta última assignatura hem fet cirurgia i m'ha agradat molt, tot i que també m'agradaria fer docència o fins i tot recerca.